estat convocats avui aquí a l'Escola Industrial de Barcelona en aquesta sessió preparatòria del que ha de ser el nou Congrés de Cultura Catalana previst per d'aquí un 30 anys, per ajuntar-nos, posar en comú idees de com tornar a convertir el català i la identitat catalana en una cosa atractiva en perspectiva d'aquest nou congrés i pot ser una gran oportunitat d'afrontar els reptes que tenim com a país ara mateix. El que hem fet avui ha estat una trobada, una sessió de treball, hem posat en comú una 80ena de persones i hem extret unes conclusions en forma de repte que ens donen gruix per ara establir les bases del que ha de ser el nou Congrés de Cultura Catalana, que vingui no a substituir sinó a completar el camí que va iniciar el Congrés del 75-77. Vam superar el repte de la modernitat als anys 80, als anys 90, la necessitat de posar la cultura catalana en la modernitat i ara ens trobem amb la necessitat de tornar a connectar amb la gent jove, de fer front a reptes importantíssims com és el tema de la pluralitat de les nostres societats, com és tot el tema de la crisi climàtica, com és tot el tema de la necessitat de treballar conjuntament per a modernitzar i posar en el segle XXI la cultura catalana. Hem treballat com generar continguts en català i com fer-los consumir i també trobar maneres de prestigiar el català, la cultura catalana i de poder traslladar un missatge a l'exterior de què és aquesta catalanitat avui en dia. El país necessita això. El país el que necessita són espais de trobada on la gent pugui compartir les seves visions, les seves propostes, els seus somnis sobre el que ha de ser el país avui i d'aquí al futur. M'interessa que el país miri enrere, en aquell primer Congrés de Cultura Catalana per inspirar-se i encari reptes que el país necessita. Hem intentat fer entendre que la cultura es comunica també amb altres eines que potser no són les habituals o les més clàssiques. També com hem de conèixer nosaltres mateixos la nostra pròpia història, començant des de les escoles, com s'explica la història i com a poble català no hem de tenir cap complexe de sentir-nos catalans i d'emprar la nostra llengua en tots els nostres àmbits de vida. Hem parlat d'igualtat, de territori, de medi ambient, de sostenibilitat i ha estat molt interessant poder intercanviar aquest punt de vista entre diferents persones i diferents professionals que hem tingut l'oportunitat de conèixer-nos. La cultura catalana ha de ser transversal a tots els sectors que conformen la societat, no només en el sector cultural, sinó que ha de ser permeable i que tothom se'n senti partícip. I sortit com molt il·lusionat perquè a Catalunya la societat civil sempre s'ha imposat i el Congrés de Cultura Catalana acabarà imposant-se a les ganes d'acabar amb la vida catalana. Ha anat molt bé perquè s'ha aconseguit el que es volia, que era, primer de tot, una primera trobada per intercanviar opinions, per veure quin és l'estat de la qüestió. Ha anat molt bé perquè ha sigut molt intergeneracional, hi havia gent de diverses generacions, de diverses procedències i diversos àmbits que han posat en comú i han confrontat totes aquestes inquietuds i ha anat molt bé perquè ha tingut una molt bona resposta que esperem que sigui ampliada amb les noves trobades que anirem fent, perquè aquesta és la primera i fins al 2024 que inici el gran camí anirem fent altres trobades per recollir les inquietuds.